Molt bon dia. Molt bon dia. T'estava comentant, mireu, que els dos t'escoltàvem, però nosaltres teníem un xicotet problema tècnic, però bueno, ja ho hem solucionat. Alcaldessa, com està vivint la Fira d'Onda? La Fira d'Onda, mare meva. Ojalà. La Fira de Turisme Fitur 2022. La Fira d'Onda fantàstica, la Fira d'Onda fantàstica. Doncs pues bé, Fitur de categoria, portem un projecte interessantíssim d'un turisme actiu, un turisme que abraça la natura, que cuide la natura, per a que el disfrute tota la família i per a que el disfruten totes aquelles persones que volen pues, ese contacte amb la naturalesa, practicar un tipus de turisme que s'anís més allà de lo que és purament un turisme patrimonial, un turisme de monument, i que busque pues, ese, estar actiu i estar en contacte amb la natura. Portem unes sendes naturals en un projecte que se diu Onda Camina, en una plataforma creada expressament per una empresa ondera, per una empresa de Onda, Rider Desia, en la que venim ací a Fitur a fer la presentació, fem la puesta de largo, i bueno, és una web interactiva en la que qualsevol persona, inclús aquell que no estiga dutxo en turisme d'acció, pues pot perfectament eixir a la muntanya, és superintuitiva, interactiva i està prevista per a tota la família. Bueno, múltiples iniciatives. Demanem també als companys de realització si poden baixar un poquet el so perquè ens escoltem doble. T'estava comentant que també heu tret, si no m'equivoque, Onda Logístic. Efectivament, també. Tenim aquesta plataforma també per la busca d'inversors estrangers. Més de 7.500 professionals s'han interessat ja per nostre sòl industrial, per la indústria d'Onda, i barallam d'una manera molt seriosa la possibilitat d'instal·lar-se en Onda. Teniu altes expectatives en 2022 en aquesta Fira de Turisme? Sí, la veritat és que sí, com te dia, portem un projecte molt interessant, portem un projecte que estem convençuts que pot ser atractiu per a tota la família i que pot ser el revulsiu des del punt de vista turístic que Onda necessitava, i la possibilitat de captar visitants, captar turistes que vinguin a Onda i que a més permanesquen en Onda dos o tres dies, que pernocten en el poble, que coneixen la nostra ciutat, tot el patrimoni que tenim, el castell de les 300 Torres. Ara mateix havem tancat el 2021 en 34.000 visites en el nostre castell. Pues bé, a aquesta oferta patrimonial, a aquesta oferta cultural, ara sumem una oferta esportiva, una oferta d'oci en la natura per a tota la família, en rutes adaptades també per a gent en diversitat funcional. És a dir, tractant de recordar-se de tots i de tindre tots present, fer una oferta molt potent d'aquest turisme actiu. Suposo que un turista molt nacional s'hem trobat en aquest 2021. Iniciatives com el Bo Viatgem també promouen aquests números de turistes nacionals, però també es tractarà de buscar aquest turisme internacional, sobretot quan tot això passi un poc més. Sí, clar que sí, Onda Camina naix en Onda, però té una vocació d'extendre's per tota Espanya i després per tota Europa. I això és la voluntat tant de l'empresa com del propi Ajuntament. Moltíssimes gràcies, Carmina. Ara sí, anem a demanar que Minerva també intervinga en nosaltres per si vol fer una xicoteta pregunta, aprofitant que tenim així l'alcaldessa d'Onda, Carmina. Bueno, Carmina, enhorabona per aquests projectes que ja ens contareu així en plató la propera setmana de manera detallada, que és Onda Camina, per a conèixer-lo amb tots els detalls, però és que heu fet una aposta durant aquests últims anys en la natura, en donar a conèixer totes les meravelles culturals, però en una transformació contínua d'Onda. Parlava fa uns instants, Marc, d'aquest parc logístic, però és que Onda mai se para. I tornem al turisme, projectes de recuperació del casc antic que estan envellint molt la ciutat, no? En aquests projectes que combinen lo tradicional, la història i la cultura, com és Onda Bonica i altres coses. Efectivament, aixina és, Minerva, vos visitarem la setmana que ve, estarem amb vosaltres un ratet i vos contarem en detall tot, i avui pues, sí, estem així presentant a Fitur, com li diria el teu company, pues, aquesta oferta d'un turisme actiu, de gent que vol tindre contacte amb la natura, que no vol estar tancat entre quatre parets i que busque pues, esplaiar-se i abraçar la natura. Esplaiar la natura i donar també una nova visió sobre tots els voltants d'Onda, perquè alguna persona pot pensar encara, i inclús de la nostra província, que Onda és una localitat com pot ser Alcora pues, o Vila-real, industrial, però sin embargo teniu el Pantano de Sitjar i teniu unes meravelloses muntanyes pegades a la mateixa població, que esteu recuperant totes aquestes rutes de senderisme i sempre amb la consciència de donar a conèixer un turisme familiar que fa que, bueno, les delícies de tots en conjunt.
Sí, tens tota la raó. La veritat és que sí, vam apostar... Bueno, jo sempre dic que tenim un mar d'aigua dolça a Onda, que és el pantano del Sitxar. Ja vam apostar l'any passat per un pantalà en el pantano que fa que moltíssima gent es visite, que moltíssima gent s'apropi a Onda en cap de setmana, buscant precisament aquest turisme un poc d'acció i d'aventura en el seu caiac, en la seva canoa. Té moltíssim èxit i ara voldríem pues, continuar en aquesta línia. Està clar que Onda té una oferta patrimonial grandíssima, importantíssima, amb el castell, amb tot el casc històric, amb tot el nostre patrimoni religiós que visita tots els anys milers de persones, i ara volíem anar efectivament un pas més enllà. Onda és la porta natural a la Serra d'Espadà i és veritat, tenim un luxe. En Onda, des de Xunes pel matí, i estàs a casa fent-te un cafenet i 5 minuts després, caminant, i per el teu propi peu, estàs absolutament envoltat de natura. Gràcies a Mar per el teu treball i moltíssimes gràcies també, Carmina, per estar presents i per aquests esforços. Donareu a conèixer més endavant, fareu roda de premsa, entenc, no? Sí, la tenim d'ací un ratet, tot a preparar en els vídeos promocionals i bueno, pues ja tenim actives tres rutes, vull dir, havem avui mateix a Onda Camina i ja tenim tres rutes actives per a que tot el món se les puga descargar i disfrutar de la natura. Moltíssimes gràcies també, Carmina, per la teva atenció i esperem que desenvolupi el més fructíferament possible aquest Fitur 2022. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies, molt amables. Donem l'adeu a Carmina Ballester, nosaltres ja ens despedim en el que és la segona jornada de Fitur. Tornarem demà amb més convidats, més empreses, més municipis des de Madrid en aquesta Fira de Turisme Fitur 2022. Moltíssimes gràcies, Marc Durà, moltíssimes gràcies a Carmina Ballester per atendre-vos. Demà es donarem tots els detalls d'aquest projecte de rutes en Onda. La veritat és que té molt bona pinta. Si volen entrar en YouTube, en el canal de l'oficina de turisme de la localitat d'Onda, ja està disponible, encara que els vídeos en la presentació del projecte Onda Camina no estarà disponible fins a les 4 aproximadament de la vesprada, així que demà els donarem tots els detalls en quant al que serà, bueno, pues esta presentació del projecte Onda Camina, entre altres vessants de turístiques que oferís la localitat d'Onda.